cursos. La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que vostè hi ha fet referència, els mitjans de comunicació, el model no pot ser escanyar financerament i retallar un 30% del pressupost de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. No pot ser carregar-se el CUP Super 3 i que una generació d'infants d'aquest país hagin crescut sense referents audiovisuals en català. Aquest no pot ser el model. El model és el contrari. Què és el que estem fent nosaltres? Què és el que estem fent nosaltres? Posant recursos en l'àmbit de política lingüística, que és absolutament fonamental. Sí, vostès es presenten com una alternativa a tot això que estem fent. En àmbit d'energia,